Windu és un inusual quartet de flautes de bec que combina repertori històric i actual amb una posada en escena interessant i contemporània. El quartet ha fet una residència durant tota la setmana passada a l'Auditori de Vilafranca i diumenge al vespre oferia el seu darrer treball, Wind, a la recerca del vent. Es tracta d'una proposta que posa el focus en el vent, com explica un dels membres de la formació, el Marcel Leal. És un viatge oníric, tu vas dir, ahir vam estar parlant, és un viatge oníric de la música i a través del vent i totes les manifestacions que podem trobar amb el vent. I això és a nivell auditiu, a nivell visual també, a nivell de sensacions. És un espectacle molt poètic, amb tocs d'humor, però molt poètic, que sempre el vent és el protagonista i que intenta que el públic vagi doncs, ficant-se en atmosferes totalment diferents segons la peça que estem fent. El vent és, de fet, un concepte molt proper que acompanya les nostres vides quotidianes, però que també dona vida a les flautes. Eloi Foguet també forma part del quartet Windu. I sí que és cert que el vent doncs, té una representació quotidiana, allò, l'assecador del cabell, l'estel d'un nen, o diferents representacions que són molt, molt habituals, però també algunes de més poètiques. I aquí en el nostre espectacle volem intentar representar doncs, el màxim de possibilitats. Els músics de Windu es transformen en performers, interactuant amb videoprojeccions, coreografies i canvis de vestuari. Una exploració a nous recursos escènics que va agradar molt al públic de l'Auditori de Vilafranca.